No he imaginado, señora, por Dios, que si no me dona Lina Muse 2, Lina Muse 1, Lina Muse 2, no he imaginado, señora, por Dios. Yo no soy alcalde ni fide regidor, pero necesito un bel control del món. Aquestes cases cares que fan vostès al ball, amb el meu jornal no les puc pagar. Fan vostès les cases i florin xampinyons, deixin sense terra ni alba ni ronyons. Farem la destrossa, per l'amor de Déu, serem país de rates de desert. Agència Immobiliària Lex, Immobiliària Immomarina, Immobiliària Salvador Pérez, carbó de Reis per haver-se portat malament. Pero.